Bona tarda a tothom. Esteu escoltant Ona Bitlles. Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, el programa on els convidats són els protagonistes. Què tal estàs, Biel? Home, doncs molt bé. Tu estàs bé també? Sí, amb moltes ganes del programa d'avui. El programa d'avui agradarà molt, sobretot a la gent jove, perquè tenim un convidat que potser molts de vosaltres ja el coneixereu. Qui és, Emma? Exacte, avui a terra als estudis de Tota Ona el Manu, un jove que, a part de ser creador de contingut de xarxes, també ha creat la seva pròpia marca de roba No Logos. Així és, Emma. I suma més de 500.000 de seguidors en totes les seves xarxes i amb ell parlarem sobre tots els seus projectes personals, professionals i de moltes més coses. Així que, quan Doncs vulguis, comencem, no? Oh, i tant, comencem. Som-hi! Doncs benvingut, Manu, què tal, com estàs? Molt bon dia, encantat d'estar aquí formant part del vostre projecte i amb tots vosaltres. Molt bé, havies estat mai en una ràdio? Sí, un parell de vegades, sí. Per una entrevista, entenc. Sí. I va anar bé? Sí, força bé. T'agrada la ràdio? No la consumeixo molt, però em sembla superinteressant i és necessària. Exacte, molt ben dit. Sí. Doncs per començar ho volem fer cronològicament, vale? Perquè la gent es situï. I en primer lloc et voldríem preguntar que com va començar aquesta idea d'endinsar-te en el món de les xarxes, perquè com sabem fas contingut a xarxes. Com va començar aquesta idea? Doncs mira, jo vaig començar a xarxes farà uns 2 anys, a l'estiu del 2024. Al principi va començar una mica més per la conya, va començar amb mi fent vídeos amb els meus amics, amb el futbol, amb les colònies de l'esplai, però a poc va anar funcionant millor, algun vídeo se te'n va amb una miqueta més de visites, veus que això pot funcionar i dius, bueno, doncs anem a posar-nos una mica més en sèrio. Clar. Molt bé, i quan vas començar i vas veure que vas començar a créixer, vas veure que potser anava en sèrio, com va ser aquest canvi del teu estil de vida? Ha sigut tot molt progressiu, o sigui, jo ara mateix segueixo tenint la mateixa vida, amb més feina, però la mateixa vida, i és el que m'agrada principalment, que puc compaginar el que vindria a ser la meva feina amb el que més m'agrada fer, que és estar amb els meus amics, estar al futbol i estar per aquí al meu poble. Vull dir que et mantens igual, quasi bé, no? De moment sí. De moment sí. I parlant de que tu combines tot bé, estàs estudiant alguna cosa o et dediques 100% al món laboral ja directament? L'any passat vaig començar la carrera de periodisme. Ah, mira, com nosaltres. No sé si vosaltres estareu, oi? Sí. On la vas començar? A l'UAB. Ah, jo estic a la UAB. Sí. Jo la vaig deixar en 2 setmanes. Vaig començar. No et va agradar. Bueno, sí, I bueno, aquest any estic estudiant un postgrau de disseny i confecció, però bueno, són 2 dies a la setmana. tu pots combinar bé, tens temps per tot. No hi ha cap problema. I t'agrada? Bueno. Molt bé. I també veiem que és això, no? Doncs que el teu contingut, doncs, parles de molts temes, has fet algun viatge també, no? Sí. I t'has anat movent. I el teu entorn, la família, els amics, com va rebre que de sobte doncs, et dediquessis? Perquè potser els pares a vegades... Clar, potser a vegades diuen, home, això és una miqueta arriscat, no? Clar, espanta el fet de potser dedicar-te a xarxes, Clar. com ho van rebre? Bueno, la veritat és que la meva família en general, tant la part de la meva marca de roba com la part de les meves xarxes, al principi no és que no els hi fes gràcia, però em deien potser hauries de provar d'estudiar alguna cosa més sèria, tal. La veritat és que no els hi he fet gaire cas i dono gràcies perquè gràcies a això estem aquí. Clar, Molt bé. gràcies a que tu t'has volgut dedicar al que volies, doncs mira, Exacte. avui pots estar aquí. I per crear aquest contingut, que és un contingut bastant concret, quin procés tens per crear els teus vídeos? Les idees com et venen? Com sorgeix tot? Pues mira, jo quan m'he de posar a fer qualsevol vídeo, qualsevol campanya, qualsevol cosa així creativa, em poso així 20 minuts amb música, a pensar, dic, mira, podria sortir per aquí, i tinc la sort de que al final m'acaben sortint les idees. No sé si a tothom li anirà així, però a mi per sort sí. És un bon procés, clar, perquè si no... Nosaltres aquí ha vingut gent que no es dedica tant com potser a les xarxes, que potser és cantant, i alguna vegada ens expliquen que quan els hi venen una idea, doncs potser s'ho apunten directament al mòbil o potser fins i tot amb una llibreta. Tu, quan et ve, pot ser que et vingui alguna idea, que ja estàs amb l'autobús i de sobte et ve una idea, te l'apuntes al mòbil o... Sí, jo crec que això ho fem una mica tots, Sí. és superútil. No em passa moltes vegades, però quan passa i et ve una idea d'aquestes al cap, te l'has d'apuntar. Home,
Sí, perquè a vegades són idees bones que després les pots acabar fent i poden tenir la viralitat Oh, i a tant. xarxes. Sí, sí. També has comentat que al final el teu estil de vida tampoc ha canviat, que continues quasi bé igual, perquè també has començat a dedicar-li molt de més temps. Llavors, la gestió del temps, com t'ho combines? Perquè estàs amb els amics, amb la família, també has de dedicar-li temps, també estudies el postgrau aquest. Com ho fas? Mira, m'agradaria dir-te que tinc tot ben organitzat, amb una agenda, amb una quadrícula, però res a veure, o sigui, és un dels meus objectius, però sóc un caos. Igual una nit em passo 4 hores treballant en el que hauria d'haver fet durant el dia, igual un dia tinc tot el dia lliure, o sigui, m'hauria de començar a organitzar perquè és un caos total. Però bueno, de moment anem avançant i és un dels meus objectius. Vas una mica sobre la marxa, entenc. Vas fent, no? Sí, sí, sí. Home, Bueno, clar. ara ja amb la meva marca estic havent de començar a organitzar-ho tot una mica més perquè ja és més sèrio i és professional, Clar. però m'està costant. Molt bé, molt bé. Bueno, veig que vas molt, molt tranquil, vas molt sobre la marxa, no? Com surts tot. Sí, sí, sí. Bueno, també posar-te pressió. Clar, potser surt millor si vas així, perquè si vas amb sota pressió Sí. a vegades potser dius que pots cansar més ràpid, o pots ja dir, pues, mira, no hago nada más, saps? No, sí, sí. I ara que ets una persona realment coneguda en aquest, almenys a la nostra zona, i també tens molts seguidors, t'ha passat que la gent a vegades, amistats, et venen per interès, perquè tenen, no sé, volen algú teu i t'acosten per... Nah, que va. No? La gent no... Jo els amics que tinc, els col·legues que tinc, sé qui són i sé que si s'intenta apropar alguna persona de fora es nota, No passa. llavors els que tinc són els de veritat i els estic molt agraït, o sigui que per aquí cap problema. T'ajuden professionalment, no? També sí, entenc. m'ajuden molt. Sort dels amics, però nosaltres dos. Oh, i tant, sí, sí. I, bueno, a més de creador de contingut, tens també una marca pròpia de moda. Com va sorgir aquesta idea? Des de sempre volies haver-te dedicat a aquest sector així de la roba, de la moda? Doncs mira, a mi des dels 12 a 13 anys em mola molt la moda, em mola molt pues, mirar bé com em vesteixo, mirar bé el que represento vestint-me i des de petit, des dels 14 a 15, jo havia intentat diversos models de negoci, saps, típic, que intentes quan ets així un xaval i òbviament tot m'havia sortit fatal, o sigui, tot Clar. com el cul, però ho vaig relacionar amb el món de la moda, que realment és algo que m'agrada i pues, quan ajuntes a l'intentar fer un projecte amb algo que realment t'agrada és molt més fàcil i encara que al principi et surti malament, pues, tu li segueixes posant ganes, li segueixes posant esforç i així és com es treuen les coses endavant, sense deixar-ho a la primera que et caus, seguir-ho intentant i pues, a vegades surt, a vegades no, però si no ho intentes... Quan no surt s'ha de seguir, perquè això és el teu somni, vull dir, en el fons s'ha d'acabar lluitant. Bueno, sí, és que aquí ho diem sempre, que si t'agrada alguna cosa... De fet, han vingut també, van venir els cantants, Sí. el Celo i el Boss NTG, que van venir aquí i ens van dir el mateix, que al principi costa, però que Sí. després arriba un punt que, clar... Costa. Sí, i quan vas veure que volies fer-ho 100% el tema de crear la marca i això, com va ser aquest inici? Com ho vas gestionar? Pues ja t'he dit, si ara tot és un caos, tu imagina't fa un any i mig, fa 2 anys. Impressionant. Al principi no saps ni d'on has de treure la roba, com l'has de produir, com l'has de vendre després, els temes legals... Clar, tot això com ho has anat aprenent? Clar. Sobre la marxa, sí. I al final crec que és la forma més ràpida, perquè si al final estàs mirant què et pot sortir bé, mirant què et pot sortir malament, estudiant-ho tot, no acabes d'arrencar, saps? No. Arranques i ja veurem ja què s'ha d'arreglar. Exacte. Has comentat això de que quan comences no saps realment d'on treure la roba, com fer-ho. Llavors, ara potser que ja tens una miqueta de recorregut, com és aquest procés de tenir la roba, fer-la, enviar-la? Una puta merda. És el pitjor, o sigui, el que menys t'agrada de tot això. Sí. Jo ara ja amb la meva marca estic començant a delegar, començant a contractar perquè em facin tot això, perquè Clar. t'ho juro que és, o sigui, parlar amb els proveïdors, parlar amb gent que potser no és d'aquí, saps? Que et facin tot exactament com vols, que t'enviïn una mostra d'una prenda Clar, i perquè- sigui així, és horrible. Tu demanes la roba, llavors tu la personalitzes, diguem. Sí, o- no, jo la faig des de zero. La fas des de zero tu? Vale. Amb els patrons, amb les mides, tot des de zero. Feina, clar. És feina. Això, Llavors, clar. Llavors saps cosir i tot? Cosir sé, però a veure, aquest tema no el toco jo. Jo toco més el tema de disseny, tema de vull que una prenda sigui més oversize, més cropped, més
el fit que tingui, les personalitzacions, aquesta samarreta és bastant cropped, saps? O sigui, tot des de zero perquè al final quedi exactament com jo vull. I com va sorgir la idea? Perquè crec que la teva marca és molt significativa les estrelles, no? I com va sorgir aquesta idea de posar-hi estrelles? Mira, són 4 estrelles. Sí? 3 de les 4 estan buides Sí? i una està plena. Aquesta que està plena representa pues, aquest tipus de persones que no es conformen amb una vida normal, per exemple, sinó que, com vosaltres, per exemple, intenteu complir els vostres somnis, intenteu complir els vostres objectius, encara que sigui difícil, perquè és difícil, però que ho segueixen intentant, que li foten ganes i que no es rendeixen. Això és el que representa. Joder, doncs que guai. Joder, molt bé. Mira, amb unes estrelles el que pots arribar, no? El missatge que pot haver-hi darrere de tot això. Sí, sí. I has dit que pues, és molta feina, tens tot un equip darrere que t'ajuda. Ara estàs començant a fer-ho, no? Ara estic començant a contractar. Fins fa poc no. Fins fa poc ho portava absolutament tot jo, m'ajudant els meus amics en alguna cosa puntual, però ja et dic, eren hores. I ara ja estic començant a contractar, tinc ara 2 persones contractades a temps complet, però... Però estan contentes, tu estàs content, va funcionant. Sí. Millor. Per sort sí. Bé, costa a vegades trobar un equip. Sí. Clar, el tema de l'economia, de tot el tema de gestionar els diners, ara perquè tenies un equip, però abans com ho feies? Perquè devies ser també bastant... És complicat, és assumir riscos, és dir, bueno, me la jugo, si surt bé, i si no, pues ja veurem el que fem. Per sort, fins ara ha anat sortint tot força bé, depèn del dia, millor o pitjor, però bueno, ho hem pogut treure endavant i ara ja cada cop va fent més fàcil, o sigui que aquí dono gràcies. Clar, és que al final ha tingut un recorregut i has anat aprenent també molt, no? Sí. I crec que fins que no fas aquestes coses no saps realment el que és. Si no ho toques... Clar, fins que no entres dins no pots veure com és. Diries que és la pitjor part de la teva feina, gestionar el tema de diners i la gestió financera? No, la pitjor part de la meva feina és parlar amb els asiàtics. Clar, és que és tot el món, en el fons, clar. Això va tot el món. És horrible, o sigui, els proveïdors, la majoria que tinc són asiàtics, ells es lleven quan aquí són les 2 de la matinada. Hòstia, clar. Són nits i nits, o sigui, ja et dic, és el pitjor. Ja. I també a nivell de màrqueting, quin creus que ha sigut el punt clau perquè la teva marca arribés a gent? Què creus que vas haver de fer que diguis això que vaig fer em va servir molt per donar a conèixer la meva marca? Mira, algo que es diu molt és que la gent no li compra a marques, li compra a persones i la meva marca ha sigut des del principi molt, molt personal, molt de documentar el procés, de documentar com un xaval que no té ni puta idea va fent la seva marca, va traient endavant les coses com pot i jo crec que és el que ha connectat amb la gent, és el que li ha agradat perquè és 100% real i crec que és difícil de trobar això avui en dia. Pues sí, perquè hi ha moltes marques que són tan... No veus la persona que hi ha darrere, saps? No, I aquí ho veus. Clar, és com de modes, pues, ara estàs de moda, totes fem el mateix i només canvia que no està la marca, saps? Ja, no, clar, no, totalment. També sabem que la teva marca va arribar a Condé. Sí. Com va ser tu donar-te compte de, uau, vaig començar com una marca que potser no sabíem ni si anava tirant endavant i he arribat a Condé. Com va ser aquesta rebuda? Va ser una setmana impressionant, o sigui, em vaig alegrar moltíssim, va ser un canvi de xip, un dir, hòstia, Déu-n'hi-do, saps? I llavors les coses ja em començaven a anar força bé, però canvia, i comences a plantejar si, pues, on arribarà, on pots, pues, saps? O sigui, és heavy. Però ell et va contactar, ell? No, em va comprar directament. Em va comprar directament? Sí, i després li vaig escriure i em va enviar un missatge. Et va contestar i tot, no? Ostres, i què et va dir? No, em va dir, no sé què em va dir en francès, perquè no me'n recordo. Bueno, clar. Li vaig escriure en francès amb el traductor. Sí. Que guai, molt Home, és que clar, a part del Jules Condé, tens algun altre famós que t'hagi contactat? O que t'hagis pogut conèixer en el món de les xarxes, també, clar. Bueno, la setmana passada vaig anar a gravar una campanya amb el Pedri. Què dius? Sí, i també li vaig donar un parell de prendes, li van molar bastant. Sí? Hòstia, o sigui, vas estar amb ell en persona. Sí. I com és? Com va ser l'experiència? Bueno, el Pedri és un xaval molt normal. Ja, sí, es nota. Una mica curtet i... No, però sí. I no, però és un xaval de puta mare, o sigui, és superhumil, li vaig donar les prendes, li van encantar i vam estar hores gravant amb ell una campanya de futbol a sobre, a mi em va encantar, la veritat. I quan sortirà això, es pot veure o no encara? No sé si ha sortit ja, és amb Decathlon, sortirà a l'estiu, vale. suposo. La campanya no era de la teva marca, No. era per una altra cosa.
Però vas aprofitar i vas dir, doncs li donaré a veure si li mola i clar, molt bé. I clar, tot el tema també de gestionar, perquè tu fas alguna publicitat, et contacten i et diuen... Com a influencer et contacten moltes vegades, o sigui, et contacten tot tipus de marques, tot tipus d'entitats que algunes paguen bastant bé, però jo la veritat és que intento mantenir-me bastant al marge de depèn de quins patrocinis, perquè, per exemple, només en l'última setmana m'han contactat 4 cases d'apostes que em paguen un pastizal, però jo no m'agrada representar això, no m'agrada fomentar la ludopatia i al final els acabo dient que no. Que si estigués en una altra situació econòmica probablement hauria d'acabar acceptant-los, però de moment els estic dient que no, m'han arribat a oferir molta pasta al mes, però jo... Això està bé, veus, perquè prioritzes els teus valors, les teves idees abans que diners. Home, sí. Molts influencers això els hi costa, Els hi costa molt acceptar això. Arribar a una quantitat gran i... I jo m'és igual el que em donguin. Tu fas? No, els influencers pensen, m'és igual el que em donguin que jo vull que em paguin. I a nivell d'influencer, sense la marca de roba, diguem, et podries guanyar la vida ara mateix. Sí. O sigui que ser influencer, creador de contingut, guanyes diners. I sobretot ja et dic, és que aquests patrocinis et paguen per viure 4 vegades, saps? Que heavy. Però ja et dic, per sort puc estar... Sí, clar. Puc estar al marge, sí. Molt bé. I quin és el missatge principal que vols transmetre tu com a influencer i també com a creador de la marca? Mira, com a creador de la marca, el missatge més profund que vull transmetre és el que ja us he comentat abans, que encara que una cosa sigui difícil, encara que un objectiu que tinguis sigui difícil, intentar-lo, posar-li ganes, perquè és l'única manera de saber si l'aconseguiràs o no, saps? Jo, al principi, quan feia vídeos, em pillaven 200 visites, 300, saps? Clar, sí, aquest moment d'iniciar, potser vas rebre per part del teu entorn una miqueta de... O sigui, com, què fa aquest fent vídeos, tal? Sí, ho vas rebre, això, no? Sí, això és típic de... Això rep tothom. Bueno, Segur que vosaltres també ho heu rebut. Sí, Sí. però veus, hem de fer l'exercici de més igual, Clar. anem fent i arribarà un punt que ja no riuran, saps? Clar, sí. Exacte. Ja et dic jo que després deixen de riure. Exacte. Llavors, és això, anar-ho intentant. I el missatge que vull transmetre amb la marca és aquest, que ho intentis, que no facis el que et diu tothom, que facis el que a tu et surt i que si no surt bé, no surt bé, saps? Després amb la meva marca personal, amb les meves comptes tant de TikTok com d'Instagram, pues, més com sóc jo de veritat. Sí, et mostres tu. Sí. I com et veus en el futur? Seguint amb la marca, seguint creant contingut, no? Sí, a mi m'agradaria molt pues, tota la part, que aquí ja em poso més en conceptes tècnics, però tota la part operativa de la marca, tota la part de paper i boli, delegar-la, jo centrar-me només en el contingut, centrar-me només en lo creatiu i en la meva marca personal també seguir fent vídeos, perquè la veritat és que m'agrada el caliu que em dona la gent. Clar, això està bé. I el somni que vulguis aconseguir en un futur, que diguis, això ho vull aconseguir tant personalment o amb la marca, vull arribar aquí... Jo et dic que tots els somnis que tenia en un principi amb la marca, amb la meva marca personal, doncs, a poc s'han anat fent realitat. Ara mateix et dic que estic amb ganes de seguir creixent en tots els sentits, però objectius com a tal no tinc. O sigui, jo disfrutar del procés, el que puc disfrutar i anar fent. Pues molt bé. I per acabar, quin consell donaries tu a un jove que vol endinsar-se en el món de la moda, que vol crear una marca pròpia o que vol crear contingut? Què li diries? És aquella, la meva càmera. Aquesta, exacte. Al principi és complicat de l'hòstia, ja sigui crear contingut, ja sigui fer qualsevol cosa, començar el teu projecte, començar la teva barberia, és complicat de l'hòstia, ja t'ho trobaràs. Però, joder, intenta-ho perquè t'arrepentiràs més de que no ho hagis intentat que de que t'hagi sortit malament. O sigui que intenta-ho, fot-li ganes, possiblement et surti malament, és possible que et surti bé, però ho hauràs intentat i això és el que compta, vale? Moltíssima sort. Molt bé, tu. Hòstia, vaya consell. Espero que se l'apliquin, perquè hi ha molta gent que té aquí somnis aquí que no els treu, tio. És que a mi m'ho han dit sempre, el no ja el tens. El no ja el tens, sí. Vull dir, ho intentes i si surt bé, sí, i si no, per altra cosa. I si no, dir o seguir-ho intentant fins a aconseguir-ho, també, perquè sempre hi ha processos que costen al principi, saps? Sí, vull dir, O sigui que... totalment. Molt bé. Doncs molt bé, moltes gràcies, Manel, per l'entrevista. A vosaltres. Sí, m'ha encantat. Hombre. Moltíssima sort amb tot el que feu. A veure com evoluciona. Aviam què tal va. A veure si l'any que ve seguim, no ho sabem. No, segur que sí. Bueno. No, però no marxis. No marxis perquè... No marxo encara. Perquè ara ve la nostra secció especial de l'expressió de la setmana. Exacte.
des d'aquí tota Ona, volem que el català s'utilitzi més, que no es desapareixin, i llavors et diré una expressió en català que ja no s'utilitza gaire avui en dia, i a veure si saps què vol dir, val? Si no ho saps, t'ho diem nosaltres, no pateixis, que ho tenim aquí apuntat i ja ho sabíem, però si no, a veure si la dius tu millor, vale? Som-hi? Sí. Vinga. Doncs l'expressió d'aquesta setmana és tenir mala peça al taler. Saps què vol dir? Què podries... Tenim a la peça al taler. No en tinc ni... No en tens ni idea. No passa res, m'agrada que siguis així, sincer, perquè hi ha vegades que han dit coses que... Hi ha vegades que ho diuen superconvençuts i... I no és, i jo, hòstia, doncs com li dic que no és, saps? Doncs mira, aquesta expressió vol dir, bàsicament, que una situació és complicada, val? Difícil de resoldre o que pinta malament. Per exemple, doncs, és com dir que això no acabarà bé o que hi ha problemes seriosos. I bé, de fet, és força antiga perquè ve del món del tèxtil, quan es treballava amb talers, per tant, clar, vull dir... Imagina't si és antiga. És normal que no la sàpigues. Me l'apunto. No, i això I per què no es fa servir, Emma? Exacte, no es fa servir per simplificació del llenguatge, bàsicament. M'ho imagino, perquè no es fa servir. Perquè queda tenir mala peça al taler, Clar. passejat. Llavors dir, pues, això pinta malament, hi ha problemes... Més curt, més directe, més al grano. Totalment. Llavors aquí doncs promocionem que es faci servir tenir mala peça al taler. Ja està. Ho intentaré. Vinga. Vale. Sí. Espera't, Doncs fins aquí el programa d'avui. Gràcies a tots per veure'ns, per escoltar-nos, per seguir-nos a totes les xarxes. Gràcies, Manu, per estar aquí, per venir, per explicar-nos les teves experiències. Segur que a molta gent li haurà agradat escoltar tot el teu procés. I bueno, abans d'acabar, ens agradaria dir una cosa als espectadors que ens estan mirant. És veritat, no recordava. Digues, Emma. Bueno, doncs podem dir que ens han acceptat el nostre podcast de Tota Ona a la llista de creadors en contingut de català. Exacte. I estem en dues seccions. En quines seccions, Viat? Estem al sector de societat, de 165, estem al número 58, per tant, a poc anem sumant. I de sector de llengua catalana i cultura, també estem al número 38, de 80. Per tant, ens alegra molt saber que el nostre podcast, doncs, a poc va sumant i va pujant els graons. Sí, no? sí. I bueno, doncs estem situats en bon lloc. Totalment. Gràcies també a vosaltres, a tots els convidats que venen, Sí, no només tant, nosaltres, és i una feina tant. de tots. Sí, que pues, tenim visibilitat, anem fent Clar, i estem felicitats. supercontents i a continuar Així que així. bueno, a continuar així, exacte. Sí. Continuem aquí, com diríem. Seguim aquí. Sí. I molt Pues bé, res, doncs això ha estat a Tota Ona La veu que vibra. i no s'abandona. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Adéu.